Hòstia, tia, sabeu què m'ha passat avui? Què? He anat a fer l'entrevista. Ara? Sí. De què era? De recepcionista en un hostel. I resulta que l'entrevistador tenia una borilla al nas. Ai, què has fet? Doncs li he dit, tia, a mi m'agradaria que m'ho diguessin aquestes coses, saps? Clar. I com li has dit? Doncs li he dit, tens un moc sec al nas. Ha anat fatal perquè no m'ha agafat. Però bueno. Bé, ja està per avui. Ens veiem demà. Molt bé. Tens... Fins demà. Adéu. Fins demà. Què tinc? Sí. És pitjor una borilla? I tant. Sí. Quin apuro.